Bona nit. L'Audiència de Tarragona condemna 19 anys de presó l'acusat de matar una jove a la Budellera al costat del camp del Nàstic. El condemna per assassinat, però no per violació. Això el salva d'haver d'enfrontar-se potser una pena de presó permanent revisable com una cadena perpètua. Era el que demanava per primera vegada en la història la Fiscalia de Tarragona. Baixa l'atur a la demarcació un 4% durant l'abril, amb més de 1.800 persones menys sense feina. Percentualment, però, ha baixat més que la resta de Catalunya i de l'Estat. És la reducció per contra més baixa d'un mes d'abril dels últims 5 anys. Surt a licitació la segona sala d'hemodinàmica de l'Hospital Joan XXIII de Tarragona, on s'atenen els infarts. L'actual sala està oberta els 365 dies de l'any, les 24 hores del dia, després de les protestes que hi va haver per la reducció d'horari que va patir. Sabrem les novetats de l'acampada jove de Montblanc d'aquest any, que incorporarà un quart escenari. Avui s'ha presentat la desena edició d'aquest festival político-musical dels Països Catalans, que serà més reivindicatiu que mai. També ens acostarem a Castelldefels. Serà la seu del rem i també del piragüisme dels Jocs Mediterranis. Avui totes les institucions implicades han fet una visita a aquestes instal·lacions. Nosaltres, TAC12, també hi hem estat. Aquests són els titulars més destacats que ens deixa el dia d'avui, que ens deixa aquest divendres, i que ara mateix els ampliem. Comença el Notícies 12. Com els dèiem, l'Audiència de Tarragona ha condemnat a 19 anys de presó per assassinat l'home que va matar una jove al camí de la Budellera. En canvi, el tribunal l'absol del delicte de violació. Això fa que se salvi de la pena de presó permanent revisable, la cadena perpètua que demanava per primera vegada en la història la Fiscalia de Tarragona. Per aplicar, però, aquesta mesura, era necessari que hagués estat condemnat també per agressió sexual. La sentència de l'Audiència de Tarragona considera provat que l'acusat i la víctima van mantenir relacions sexuals al campament on ella vivia, però considera que no es pot saber si aquesta relació va ser consentida o no. Per tant, l'absol del delicte de violació en grau de temptativa que demanava la Fiscalia. I aquest no és un fet menor, ja que el Ministeri Públic reclamava per l'acusat la pena de presó permanent revisable, la més dura que contempla el Codi Penal. Per aplicar-la, però, cal cometre un delicte sexual previ a l'assassinat, una seqüència dels fets que el tribunal considera que no es va produir o que no es pot demostrar que es produís en aquest cas. La sentència, en canvi, sí que condemna l'acusat a 19 anys de presó per haver matat la víctima clavant-li una trentena de ganivetades. L'home, de fet, ja va reconèixer durant el judici que havia matat la noia després d'haver mantingut relacions sexuals consentides amb ella. Els fets van passar l'octubre del 2015 i el cos el van localitzar dies després en un avançat estat de descomposició. A més dels 19 anys de presó, l'Audiència condemna l'acusat a indemnitzar la família de la víctima amb 200.000 euros. L'atur ha baixat durant el mes d'abril a la demarcació de Tarragona. S'ha reduït de 1.815 persones, a prop d'un 4%, com veuen ara en aquest gràfic. Tarragona, doncs, que ara mateix té poc més de 47.000 aturats a tota la demarcació. Veiem que ha baixat en aquestes 1.800 persones. També ha baixat l'atur a Catalunya i a la resta de l'Estat, però veiem, en canvi, com la reducció aquí a la demarcació de Tarragona ha estat més important que la reducció que hi ha hagut a Catalunya i també la resta de l'Estat. Menys persones, doncs, a l'atur durant el mes d'abril. Mirem ara per sectors com ha estat aquesta reducció. Veiem que s'ha reduït la desocupació en tots els sectors, en l'agricultura, en la indústria, en la construcció i també en el sector serveis, sobretot en el sector serveis, perquè s'han fet els contractes de Setmana Santa. Aquests són els gràfics que els ensenyem habitualment quan expliquem cada mes les dades de l'atur, però avui en volem incloure
incloure un altre que ha facilitat el sindicat UGT. Què denuncia amb aquest gràfic el sindicat UGT? Doncs que es fan moltes hores extres que no es paguen. Aquí ho tenen. Ells parlen de 3,3 milions d'hores extres no pagades. I això què diuen? Que si no es paguen aquestes hores extres i es fa la feina igual, fa que no es contracti a tanta gent. I diuen que fa que 25.000 llocs de treball que no es creen amb aquestes hores extres que fan els treballadors. Aquesta és doncs la conclusió, justament aquesta precarietat laboral fa que hi hagi problemes socials, manca de cohesió i altres dificultats personals que Valls intenten combatre amb el Pla Local d'Inclusió i Cohesió Social. Entra en l'últim any d'aplicació ja i avui n'han fet balanç. Quan ja s'ha entrat a l'últim any de vigència del Pla Local d'Inclusió i Cohesió Social de Valls, queden encara per iniciar-se una quarta part de les 87 actuacions previstes en el mateix. Tot i això, el balanç de compliment que han presentat els responsables del PRICS a les 36 entitats i la vintena d'agents socials i polítics que fan el seguiment d'aquest projecte transversal ha estat positiu. S'han fixat especialment en les 38 propostes, el 44% del total, que ja s'han completat durant el primer any d'implementació del PRICS i han recordat que també se n'han començat a desplegar 24 més. Unes xifres possibles gràcies a l'esforç econòmic destinat al pla. S'ha fet un esforç econòmic augmentant els recursos econòmics en el pressupost municipal pel PLICS i també a partir del març del 2017 s'incorpora la segona tècnica, és a dir, abans teníem un tècnic sol, ara en tenim dues. Això ens dota de la musculatura necessària per portar a terme tots aquests projectes i per portar a terme projectes singulars. Entre ells, un projecte de salut comunitària, un d'empoderament de les famílies, un de pobresa energètica o la creació d'un banc de recursos tècnics de salut, aquest últim desenvolupat gràcies a la complicitat dels pressupostos participatius. Durant el que queda d'any s'espera poder completar el paquet d'actuacions previstes abans que expiri el PRICS. Mentrestant, la taula d'inclusió i cohesió social de Valls ja començarà a treballar en l'elaboració d'un pla que doni continuïtat a l'actual i que ampliarà la seva vigència un any més, fins a 3. En ell s'hi preveu incloure un pla integral de la gent gran. Temps ara per la crònica política. Ciutadans, el partit de Ciutadans de Tarragona ha donat el tret de sortida a la precampanya electoral per les eleccions municipals que es duran a terme d'aquí exactament un any, al maig del 2019. Ahir al vespre, el portaveu del grup municipal, Rubén Viñuales, va presentar les propostes de ciutat que vol dur a terme Ciutadans si aconsegueixen guanyar aquestes eleccions. En una bona posada en escena i un discurs senzill i directe, el portaveu de Ciutadans de Tarragona, Rubén Viñuales, va explicar les propostes que té el partit per fer el salt al govern de Tarragona. Va ser en un teatre de Tarragona on hi van assistir més de 400 persones, un acte que va ser presentat per l'exdiputat taronja al Parlament, Jordi Canyes. Viñuales va anar dibuixant el model de ciutat que vol aconseguir si arriba a ser l'alcalde de Tarragona, tot i que encara no està confirmat que sigui l'alcaldable que presentarà la formació. Una presentació de programa electoral que, entre moltes propostes, destaca un pla de xoc de barris amb 2 milions d'euros d'inversió cada any, fer de l'Ajuntament una administració més àgil i participativa, oferir 2.000 euros d'ajut a les persones que obrin un negoci a Tarragona i fer que la ciutat sigui municipi turístic perquè els comerços puguin obrir en diumenge. També va prometre posar els pàrquings municipals a 4 euros i dotar-los de bicicletes elèctriques perquè la gent es pugui desplaçar per la ciutat. Ciutadans també aposta per fer un nou museu arqueològic i habilitar una biblioteca central al pàrquing Jaume I. Aquest model de ciutat és un model de futur, és un model que pot ser d'èxit, que pot portar a Tarragona al lloc on mereix. Que estem cansats d'aquest conformisme que hi ha hagut aquí a Tarragona, autocomplaença, de no creure's de veritat el que és Tarragona, de no lluitar per Tarragona. Nosaltres lluitarem per Tarragona, perquè ens ho creiem. A les darreres eleccions municipals, Ciutadans va ser la segona força a la ciutat de Tarragona, aconseguint 4 regidors. Ara donen el tret de sortida a la precampanya electoral amb el principal objectiu d'aconseguir el govern municipal al maig del 2019, un objectiu que veuen possible d'aconseguir. L'exregidora de l'Ajuntament de Ciutadans de Tarragona i diputada del Parlament, Lorena Roldán, ja senadora, escollida per Ciutadans com la segona senadora per designació autonòmica, fruit de la representació aconseguida a les eleccions del 21D, ara el Parlament de Catalunya l'ha confirmat. La tarragonina combinarà la seva condició de membre de la Cambra Alta amb la de diputada del Parlament. El comitè executiu de la formació taronja ha permès en el seu cas, tal com preveuen els estatuts, una excepció a la norma que impedeix als membres del partit tenir
tenir dos càrrecs públics. Passa endavant perquè l'Hospital Joan XXIII de Tarragona tingui la segona sala d'hemodinàmica on s'atenen els infarts. L'Institut Català de la Salut ha tret a licitació aquest equipament amb un pressupost de 2 milions d'euros. La nova sala s'ubicarà en paral·lel a l'actual per optimitzar espais comuns com la secretaria o els despatxos i comptarà amb la tecnologia més moderna. L'actual sala d'hemodinàmica de l'hospital obre les 24 hores durant els 365 dies de l'any. D'aquesta manera, els pacients que pateixen un infart no s'han de desplaçar fins a Barcelona. Durant l'any passat es van fer 1 miler d'enginoplàsties i es van atendre 500 activacions de codi d'infart. Tot i aquest volum d'activitat, encara queda una part de la població, la del Vendrell, que s'ha d'atendre a Barcelona. Això se solucionarà amb l'entrada en funcionament d'aquesta segona sala. Aquest dimarts l'Ajuntament de Tarragona farà la recepció de les obres de la plaça Corsini, la plaça del Mercat. El Ministeri de Foment va iniciar les obres de reforma el passat 9 d'agost i ja s'han finalitzat. Ara el Consistori tarragoní podrà dur a terme la segona fase del projecte, que és retirar la casa de llum i col·locar una font, bancs, papereres i torretes amb arbres. L'Ajuntament treballa amb la idea d'iniciar les obres aquest mateix dimarts i calcula que poden durar uns 2 mesos. Quan la plaça Corsini estigui del tot enllestida, el mercadet ambulant dels dimarts i els dijous retornarà en aquest espai i abandonarà la Rambla Nova. Des de la regidoria de Comerç asseguren que hi cabran les mateixes parades que hi ha ara i que la majoria de les 4 associacions de marxants estan d'acord en fer el trasllat. Se retroalimenten els comerços, el mercat i els marxants i molts marxants estan en ganes. I jo crec que Tarragona i els tarragonins i les tarragonines tenim ganes de que aquest centre sigui el que era, però del segle XXI, modernitzat i amb ganes de tirar endavant i de ser l'eix comercial de tota la ciutat i també del territori. També teníem moltes ganes a l'Espluga de Francolí per inaugurar el nou pavelló municipal d'esports. Demà dissabte es tallarà la cinta inaugural en una infraestructura que posarà fi a dècades de reclamacions per part de les entitats esportives del poble. L'hoquei arribava a l'Espluga fa poc més de 50 anys. Aquestes són imatges dels primers partits del municipi, això després de la inauguració del casal i de la pista esportiva. El nou equipament va marcar un abans i un després amb el naixement de múltiples iniciatives i també d'entitats locals. Al llarg d'aquest mig segle, el pavelló del casal ha estat l'escenari de bona part de l'activitat esportiva i també festiva de l'Espluga. Tot i això, la construcció d'un nou pavelló ha estat una reclamació constant d'algunes entitats i també un dels punts estrella dels programes electorals dels darrers anys. Finalment, el nou equipament és una realitat i el municipi ja es prepara per viure una jornada històrica aquest dissabte. 50 anys després, també amb l'esperança que pugui suposar un impuls per l'esport esplugui. Ha de suposar coses positives, ha de suposar possible naixement d'algun esport, ha de suposar més espais per la pràctica esportiva, més hores per les entitats que ja el practiquen i moltes altres infinites possibilitats que podem plantejar. Jo sempre dic que és un pavelló que té tots els, dintre dels mínims, doncs té tots els ingredients bàsics per tindre un pavelló crec que està ben dotat, pavelló doncs, bueno, que per un poble de l'Espluga doncs, està força bé. Crec que pavelló que l'utilitzarem força i en gaudirem força. Últims detalls i revisió d'última hora abans de la inauguració oficial. L'acte començarà a 11:45 d'aquest dissabte i les entitats esportives ompliran la nova pista al llarg de tota la jornada també amb activitats esportives i demostracions dels diversos esports que es practiquen al municipi. Un dia inaugural batejat com el Dia Esplugui de l'activitat física. Una altra millora esportiva a l'Espluga. L'Ajuntament ha renovat totalment el sistema de depuració de la piscina després de més de 50 anys amb l'anterior maquinària. Es tracta d'una de les actuacions més importants d'aquest any. Ha de posar fi als problemes que en els darrers anys havia generat l'anterior sistema. A més, servirà per automatitzar diversos processos i estalviar productes de decloració. Paral·lelament, aquestes setmanes també s'ha actuat a la piscina petita perquè les arrels dels pins n'havien badat al fons.
Penso que l'aigua de la piscina està en molt bon estat, però el que ens facilitarà és un estalvi de producte de cloració i també molt més automatitzat, moltes menys hores de gent de la brigada que ha de controlar el clor, ha de controlar que l'aigua estigui en condicions, i a més una garantia de que l'aigua la netejarem sense problemes, que aquests darrers anys, com he dit, hem patit força. La desena edició de l'acampada jove arribarà a Montblanc entre el 19 i el 21 de juliol. Serà una edició amb novetats, com per exemple un quart escenari, i més reivindicativa que mai, donat el moment polític que viu el país. Montblanc acollirà aquest 2018 la seva desena acampada jove. El Festival Político-Musical, organitzat per les Joventuts d'Esquerra Republicana, que enguany celebra la seva 23a edició, tornarà a portar a la vila els grups més destacats del panorama musical català. Serà del 19 al 21 de juliol. D'entre les novetats d'enguany, destaca l'estrena d'un quart escenari, que estarà dedicat als cantautors. S'han programat 3 concerts en aquesta nova carpa, en un format més reduït, i durant el dia, que s'instal·larà a tocar d'una de les zones d'acampada. I seran presents la música de Su, Marcel Lázara i Júlia Arrey. D'aquesta manera, l'acampada tindrà 4 espais destinats a la música en directe. I aquest any tindrem 4 escenaris, és a dir, en els 10 anys d'acampada doblem escenaris a Montblanc. Aquest quart escenari estarà en una segona carpa que se situa en el que anomenem l'Espai República, aquell espai que havia començat sent una cantina i que ara doncs, ens posem d'alguna manera un altre cop al capdavant amb una carpa que tindrà un espai de chill out, un espai on es podrà fer un escenari amb un format doncs, que teníem moltes ganes de tenir també a l'acampada, un format musical doncs, de cantautors. Un festival que enguany s'espera més reivindicatiu que mai, tenint en compte la situació política del país. Serà, de fet, la primera vegada que el líder d'Esquerra no participi a l'acampada i és per això que han volgut tenir-lo ben present. A més, destaquen que l'acte polític central s'obrirà a altres forces sobiranistes per convertir-lo en un clam a favor de la llibertat. Una de les lones que hi haurà al voltant de l'escenari, una clamarà per la llibertat dels presos polítics i en l'altra hi haurà l'Oriol, perquè ens sembla que és de justícia, si aquest any no pot venir com hauria de poder venir el president d'un partit al festival que munta la seva organització juvenil, nosaltres doncs, farem que hi sigui, encara que hagi de ser d'aquesta manera. Tot i que encara queden alguns grups per anunciar, aquest divendres se n'han presentat 2 més que actuaran al festival. Es tracta dels grups valencians, Auxili i Aseques, que se sumen als ja confirmats com ara Charango, Xavi Sarrià o Talco, entre molts d'altres. Un altre festival d'estiu que ha donat a conèixer avui el seu cartell, el Festival Sota la Palmera de Tarragona. Aquest certamen de cultura al carrer inclourà enguany una 40ena d'actuacions amb Pepet i Marieta, o Animal, el grup Revelació Su o els Terracosurfers. També les artistes del territori, Anna Dibori o Maria Vidal, que avui han actuat en la presentació que s'ha fet justament a l'escenari de la Palmera, a la plaça Imperial Tàrraco. Destaquen també la nit de la dansa i la nit de Pallasses, un festival que se celebrarà del 22 de juny, al 4 d'agost. La majoria dels espectacles han estat coprogramats amb joves creadors en un any en què les dones tindran un especial protagonisme. Com sempre, des del departament treballem amb la gent jove i ja es pot veure gent jove i a més aquest any en especial dones, no? És que els homes no serveixin ni tant, però en especial ojalà arribi el dia que no tinguem que promocionar-nos les dones entre nosaltres. 28 dels espectacles dels 40 que us comentava són coprogramats amb els joves.
les primeres mans. Aquesta és la nova proposta del tarragoní David Oliete que ahir es va presentar a Tarragona i que mostra com mai els havien vist abans els castells a través dels sons originals del concurs de castells editats pel músic i compositor també tarragoní Roger Conesa, que donen vida a les fotografies de l'autor. El mateix fotògraf David Oliete ens ho explica. No menysprem el que anem a fer ara i sobretot gaudim de tota la feina que portem a l'esquerra, d'acord? Torno a repetir, avui és important, eh? Va, som-hi! Som-hi, va! Les primeres mans pretén una mica donar-li una volta més al fet casteller i explicar, jo crec que el que intentem és explicar el que sent i no veu la gent que està dins del nucli de la pinya i el que veu però no sent la gent que està fora de públic, no? És una mica aquest binomi que intentem explicar el que molta gent no coneix, que és una de les parts complicades del castell o complexes del castell, que són el nucli dur d'un castell. Una peça narrativa i una mica emotiva, emocional, més que emotiva, més emocional, una mica sensorial, no? On el paper del so jugués un paper molt, molt, molt important i en la qual el Roger Conesa, que és l'encarregat que ha fet tot el muntatge, tota la gravació sonora de la peça, ha fet una feina excepcional amb més de 50 hores de material d'àudio enregistrat, en la qual al final ha acabat sortint una peça d'uns 10 minuts que esperem que agradi tant a la gent del món casteller com a la gent que el coneix des de fora. No vinguis junts, eh? Callem aquí baix, va. Deixeu-me anar a la vedera una mica. Vale, no ho intento. Vale, va. Volem que la gent de fora, evidentment, sorprengui pel que pugui veure i sentir, però també la gent que s'ho coneix molt, que està farta d'estar dins dels nuclis durs dels castells, digui, ostres, carai, no? Això no ho havíem escoltat més enllà de mentre estem fent un castell. No? Amb aquesta visió dels castells arribem avui al moment de la pausa per la publicitat. A la segona part anirem fins a Castelldefels, perquè serà on es faran les proves de rem i de piragüisme dels Jocs Mediterranis d'aquest any. Avui les diferents administracions implicades han fet aquesta visita al Canal Olímpic. TAC12 els ha acompanyat. També visitarem en temps de cultura la nova proposta del Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona. Escultures de Beatriz Bisot i fotografies de Ramon Cornadó que ens conviden a reflexionar sobre la relació de l'ésser humà amb el seu entorn. Ho descobrim d'aquí uns minuts. Fins ara mateix. Avui comencem els esports viatjant. No anem gaire lluny, però sí que anem fins a la demarcació de Barcelona. Anem fins a Castelldefels, que serà la seu de rem i de piragüisme, Sergi, dels Jocs Mediterranis. Avui hi ha estat Tarragona 2018. Sí, tota la Plana Major de Tarragona 2018. Primera visita oficial de Tarragona 2018 en una de les dues seus que no pertanyen a la demarcació de Tarragona. Tenim Castelldefels, per l'altra banda, Barcelona amb el polo i la seva hípica. Front comú de les administracions públiques catalanes. Des de l'Ajuntament de Tarragona, passant per la Diputació de Tarragona, arribant fins a la Diputació de Barcelona i també al Govern de la Generalitat de Catalunya. És tan sols una fotografia, però una fotografia important, també per ells, pels principals protagonistes d'aquesta trobada, el històric Canal Olímpic de Castelldefels. Us analitzem com ha anat aquesta trobada i també us expliquem que la cobertura informativa durant aquests dies de Jocs Mediterranis, 22 de juny, 1 de juliol, aquí a TAC12, serà històrica. 4 de maig i primera visita oficial de Tarragona 2018 al Canal Olímpic de Castelldefels. Des de les administracions locals, el govern de la Generalitat, aquesta reunió és protocolària, però vol evidenciar l'acord existent per tirar endavant els Jocs del 22 de juny a l'1 de juliol. I TAC12 no és aliena a la rellevància de l'esdeveniment. En col·laboració amb la xarxa preparem 3 unitats mòbils, una dotzena de retransmissions en directe, 6 informatius diaris amb connexions amb les seus,
i un programa nocturn de resum de cadascuna de les jornades. Serà, possiblement, la cobertura més important dels mitjans locals a la història de Catalunya. Encapçala TAC12, però que fa amb la xarxa i amb altres televisions locals de Catalunya, que portaran personal especialitzat per fer un seguiment acurat i perquè puguem donar el màxim de qualitat possible a aquesta programació. Detalls del seguiment de TAC12 que s'han conegut coincidint amb aquesta imatge, la de l'entesa entre les diputacions de Tarragona i Barcelona, l'Ajuntament i la Generalitat. Us anuncio que esteu davant de la primera representació simfònica d'una orquestra perfectament integrada i afinada. Que institucions diverses siguem capaços de posar-nos d'acord i que, a més, ho fem amb aquest nivell de reciprocitat, de col·laboració, de lleialtat i de visió clara d'objectius compartits, també és una bona i gran notícia. Durant aquells 10 dies haurem projectat el que hem sigut capaços de fer, però la importància de veritat de la feina està en deixar un llegat d'aquests jocs que sigui aprofitable per a la nostra ciutadania, que posi el valor dels actius a favor de l'esport en un punt molt més alt. El Canal Olímpic que és un bon exemple a seguir, gestió pública i en funcionament des de fa més d'un quart de segle. Hem estat al costat de l'Ajuntament, al costat de la Fundació i al costat de les institucions, doncs per poder fer que aquests jocs siguin un èxit a nivell internacional. Crec que és molt important per una ciutat com Tarragona i totes les altres subseus, doncs perquè permeten posar a la ciutat en el món a través de l'esport. I això ho hem vist, el que va passar amb els Jocs Olímpics de Barcelona. Queden 49 dies per als Jocs Mediterranis. Barcelona i Castelldefels són dues de les 16 seus de la cita, la resta d'elles a la demarcació de Tarragona. Aquesta és la lectura política d'aquesta visita al Canal Olímpic de Castelldefels. També la lectura televisiva, la cobertura de TAC12 i de la resta de la xarxa de comunicació local. Ara l'esportiva, 100%, perquè ens hem passejat per aquest Canal Olímpic. Fa gairebé 3 dècades que és un referent de l'esport aquàtic, més enllà fins i tot de Catalunya. Ara s'ha renovat, s'ha actualitzat, s'ha adequat, vol estar a punt i ho està per ser la seu de dues disciplines, de Tarragona 2018. El Canal Olímpic de Castelldefels es va inaugurar amb motiu dels Jocs Olímpics de Barcelona 1992. 26 anys després, aquestes instal·lacions tornaran a estar a la primera ordre esportiva gràcies als Jocs Mediterranis. Aquí, en aquestes instal·lacions d'aquí de Castelldefels, s'hi duran a terme piragüisme i també rem. 200.000 persones passen cada any per unes instal·lacions que van molt més enllà d'aquest canal de 1.200 metres de llargada i que acull tot tipus d'activitats aquàtiques. També hi ha espai per al pàdel, el tir amb arc, el futbol i altres usos que el mantenen actiu des de primera hora del matí. 8 clubs utilitzen el Canal Olímpic i més d'un miler d'alumnes el gaudeixen cada dia. Crec que som un bon exemple. A més, venen comitès olímpics de tot el món a veure el llegat. És una de les poques, no sabria dir-te si és l'única, però és de les poques instal·lacions arreu del món que després de fer la competició de piragüisme, que encara es fan activitats. No només es fan activitats, sinó que es reinventen per fer molta més activitat esportiva. Del piragüisme en aigües tranquil·les dels Jocs Olímpics als dels Jocs Mediterranis, on també es desenvoluparan les proves de rem, els entesos afirmen que Espanya i França seran les favorites. S'espera la presència de moltes de les primeres espases, fins i tot medallistes olímpics. Un Canal Olímpic que s'ha actualitzat amb 600.000 euros d'inversió aportats per la Diputació de Barcelona i per millorar la torre de control, la grada, els vestidors i altres aspectes. El Canal de Castelldefels va saber adaptar-se als nous temps. Per nosaltres és molt important el poder participar en aquest event que ens tornarà a posar a nivell mundial també en el món de l'esport i que, pues, un cop més, el Canal Olímpic, que és una instal·lació de primer ordre. El canal ocupa 43 hectàrees de superfície, un terç d'elles amb el mateix canal i un altre amb zones verdes. El rem i el piragüisme dels Jocs es desenvoluparà del 27 al 30 de juny. Tenim futbol diumenge a 12 del migdia, nou estadi, Nàstic Osasuna, la primera de les últimes 5 jornades. 4 punts separen el Nàstic de la zona de descens. Si el Nàstic guanya l'Osasuna, la setmana vinent serà molt i molt tranquil·la. Potser fins i tot massa ensopida. Si el Nàstic punxa contra un Osasuna que encara pot aspirar al play-off descens a primera, atenció perquè Nano Ribas podria tenir seriosos problemes. Sancionats no hi seran Álvaro Vázquez i Sergio Tejera.
Cinc dies després, la llarga ombra del partit contra el Lorca encara cueja damunt d'una plantilla del Nàstic que el qualifica d'accident i que és conscient que l'única manera d'esvair els dubtes és aconseguir els 3 punts aquest diumenge a migdia davant de l'Osasuna al nou estadi. Per fer-ho, Nano Rivas té una única recepta. Intentar que esa unión que hemos tenido después del partido de Lorca no se rompiese, y un poco lo que intenté trasladar, ¿no? Que ahora es momento de empujar todos hacia el mismo objetivo, y es en lo que tengo puestas todas mis energías, y cuando acabe la temporada ya habrá tiempo de analizar las cosas que se han hecho bien, las que se han hecho mal, y de hablar de lo que queramos. I per aconseguir-ho, qui ho havia de dir ara fa només unes setmanes, plantilla i entrenador s'aferren a la bona imatge donada per l'equip en els últims 3 partits a casa, en un nou estadi que ara sí ha de ser un fortí per la permanència. En los últimos 3 partidos en casa el equipo ha demostrado personalidad, ha demostrado que quiere competir, ha demostrado que quiere sacar esto adelante, y esto es lo que se tiene que quedar la gente. Evidentemente venimos de un mal día como el de Lorca, de eso todos somos conscientes, y sin pedirle nada yo estoy convencido de que la gente va a responder y que nos va a apoyar y nos va a ayudar el domingo ante Osasuna. Pel que fa a les baixes per sanció de Tejera i sobretot d'Álvaro Vázquez, Nano afirma que hi ha una llarga llista de possibles substituts, però sembla que ho té clar. Vamos a ver quién es el que entra en sustitución de Manu, de Álvaro, me ha fallado un poco el subconsciente. Pero el que entre, sea Manu, sea Nico, sea Dongu, sea el que sea, está más que capacitado para afrontar el reto que tenemos por delante el domingo. Davant, aquest diumenge a les 12 del migdia, un Osasuna que juga una de les últimes oportunitats per optar al play-off, que el retorni a primera un any després del descens. Per les paraules de Nano, queda clar que Uche no serà titular amb el Nàstic aquest diumenge. Tribuna número 7, aquesta porta d'accés a partir de dissabte al matí, demà mateix, portarà el nom de Valero Serer, l'històric exdavanter del Nàstic. 10 temporades com a grana, 328 partits, 181 gols. Gran iniciativa del Club Gimnàstic de Tarragona. Un Valero Serer que hi serà per rebre aquest merescut homenatge i que, per cert, també va ser tècnic col·laborador de molts equips del territori, el Torredembarra, el Vilaseca, entre altres. Felicitats a en Valero Serer i al Nàstic per aquesta pensada. Aquest any es commemoren 150 anys del naixement del cardenal Vidal i Barraquer, 75 de la seva mort i 40 del seu enterrament definitiu a la catedral de Tarragona. I per això, aquest 2018 es viuran nombrosos actes, com el d'ahir a l'església de Sant Agustí de Tarragona, motiu de la reedició de la seva biografia. Vidal i Barraquer, cardenal de la Pau. Aquesta és l'obra en 2 volums que el 1970 va escriure mossèn Ramon Muntanyola. El capellà, poeta i escriptor de l'Espluga de Francolí, que ha protagonitzat el 2017 amb motiu del centenari del seu naixement, és qui va rebre l'encàrrec, poc abans de morir i de recollir en aquesta publicació la vida i obra del que ell anomenava el cardenal proscrit. Ara l'abadia de Montserrat ha reeditat l'obra amb aportacions de Josep Massot. I nosaltres, els gullistes, vam recollir el testimoni de presentar aquest acte a Tarragona per donar a conèixer la figura emblemàtica aquesta i, sobretot, donar a conèixer tota la documentació que es va descobrir després de l'any 70, que és quan Ramon Muntanyola va acabar el llibre, i després el pare Jordi Massot ha recuperat tot el que s'ha trobat de documents que estaven classificats i que realment ha resultat un llibre moltíssimament interessant. L'assistència de les màximes autoritats religioses i institucionals i també les famílies de Vidal i Barraquer i de Ramon Muntanyola van donar solemnitat a l'acte de presentació d'aquesta reedició de la biografia del cardenal. Vidal i Barraquer va néixer fa 150 anys. Durant la Guerra Civil va refugiar-se al monestir de Poblet, on va ser detingut per milicians de la FAI. Tot i que salvat de ser afusellat, va aconseguir exiliar-se a Itàlia per intervenció del govern de la Generalitat Republicana. Va morir a Suïssa fa 75 anys, però fins al 1978 el seu cos no va poder ser traslladat a Tarragona. El dia 15 de maig farà 40 anys. Recte final ja d'aquest informatiu abans d'acabar, però com cada divendres repassem les estrenes que trobaran si decideixen anar al cinema. Realism is the practice of accepting a situation as it is. What you're saying is what you see is what you get. But what you see is not what I get.
En Lucky és un vaquer ateu que viu a una ciutat enmig del desert i que té 90 anys. Arribat a aquest moment de la seva vida, inicia un viatge espiritual que serà també una reflexió sobre la moralitat, la soledat i les relacions humanes. It's very good today, so you get one of these. What do you want to do with this thing on my ass? How about you just suck it? Lo importante es que seguimos unas normas impuestas por hombres. Estas normas van a cambiar ahora. A Mi querida cofradía trobem la Carmen, una dona que fa més de 30 anys que treballa per la germandat del seu poble. El seu somni és convertir-se en germana major, quelcom complicat perquè aquest lloc sol estar ocupat pels homes. Quan finalment l'escollit sigui l'Ignacio, la Carmen el deixarà inconscient accidentalment i l'haurà d'amagar a casa seva. Tot es complicarà quan la seva filla es baralli amb el seu marit, l'alcalde del poble, i decideixi tornar a casa. Nosotros también tenemos nuestros problemas, ¿sabes? Juana, la pobre, bastante tiene con lo suyo, que es una inútil total en la cocina. A ver, que a mí las torrijas no me salen, pero hay cosas que sí que me salen. ¡Las torrijas! ¡Ay, Dios mío! ¡Ay! ¿Pero qué haces? Me he puesto muy nerviosa, Carmen. ¡Ay, Dios, Juana, qué medieval! Yuli se ha dejado el portátil abierto. ¿Estáis espiando a las niñas? Todos los emoticonos tienen un doble sentido. Las berenjenas son vergas. Están tramando algo relacionado con vergas. A lo mejor están diciendo, ok, por mi parte, ok, por mi parte. Sí, seguramente. ¿Qué? Nuestras niñas no están pensando con la cabeza. Voy a detenerlas. Una mare i dos pares descobreixen que les seves filles adolescents han acordat perdre la virginitat el dia de la seva graduació. Així comença Sex Pack, una comèdia esbojarrada on serem testimonis dels esforços dels progenitors per evitar que les noies compleixin el seu pacte, disposats a fer qualsevol cosa per aconseguir el seu objectiu. A ver quién traga más, ¿vale? Venga. No, no íbamos a tragar. Tragar por el culo. Venga, la de tres. ¿La cerveza la prefieres rubia o negra? Tranquilo, no importa. No puede ser. ¡Joder, le va por todos los agujeros! ¡La pasma, corre! ¡La pasma! ¡Sabe a culo! L'escultora Beatriz Bisot i el fotògraf Ramon Cornadó ens conviden a reflexionar sobre la relació de l'ésser humà amb el seu entorn. Ho fan a través d'una mostra de fotografies que fins al 10 de juny s'exposa al Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona. Amb aquesta proposta ens acomiadem. Que passin un molt bon cap de setmana. Fins dilluns. Que vagi bé. Adéu-siau.